L'Andreu Beà, per als espectadors que s'acabin d'incorporar al programa, recordem que és professor associat de la Universitat de Stanford a Califòrnia, a Silicon Valley, i també president de la Internet Society a Espanya, i ha escrit aquest llibre, Com creamos Internet. I clar, d'entrada la pregunta és obligada. Què seria de nosaltres avui sense Internet? Amb quines facetes de la nostra vida vostè creu que el trobaríem més a faltar? Jo no m'hagués casat, no m'hagués comprat un cotxe, no m'hagués... A veure, també, és que la meva dona la vaig conèixer per internet. Sí? Sí, tot el important que m'ha passat a la meva vida m'ha passat per internet. Com es van conèixer? A través d'aquestes xarxes? A veure, jo era... Tu saps que quan estàs... Jo era un emigrant amb molts papers. Sí. Als Estats Units. I aleshores, doncs, bueno, el que vaig fer va ser crear una xarxa que es deia Agrupación de los Españoles del Silicon Valley, i aleshores... I una altra que es deia Iberia Más, que eren els estudiants espanyols a Stanford. Molt bé. I, bueno, a partir d'aquí, doncs, jo anava organitzant excursions els caps de setmana. Excursions? Sí, els caps de setmana. Avui anem a veure les balenes que baixen pel Pacífic. Avui anem a veure el Yosemite. Ja s'hi veu. Sí, ja que treballes allà, fas 18 hores al dia, doncs al cap de setmana fas excursions. I al final, un dia, una persona diu aquest cap de setmana anirem al Yosemite i farem això, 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 i tal. Dic, que bé, aquest any no aquesta setmana no vaig organitzar això, i era la que futurament seria la meva dona, i arribem allà i diu, what's the most strenuous thing? Què és la cosa més dura, més quan un cop a Yosemite? Diu, miri, pot fer el Capitan, que és escalat en 24 hores, o pot fer el Half Dome, que és un monolit granític bèstia. Diu, doncs anirem allà. Dic, bueno, doncs anirem allà. I vam estar 18 hores escalant-lo, la vaig conèixer molt bé, perquè quan pateixes les persones... Sí, en situació límit. Sí, i 7 anys més tard ens vam casar. Entremig van passar moltes coses, però al final ens vam casar. I no fas cara d'escalador, eh? Escolta... Bueno, és que avui vaig una mica disfressat. Normalment a Califòrnia es vesteixo diferent. Escolta una cosa, per tant, t'has casat? Sí. Què més has dit abans? El cotxe. El cotxe. Sí. Tampoc tindries el cotxe que té? Home, no, el de Califòrnia. És que, a veure, Califòrnia és diferent. Aquí comprar-se un cotxe per internet encara fa una mica de cosa, no? Sí. Però a Califòrnia les coses són molt més ràpides. Tot va per internet, ja? Molt més que aquí? Si no tens cotxe no ets ningú allà, perquè no hi ha transport públic. Per exemple, al cap de setmana, com no és necessari, no funcionen els trens. Petit detall. És molt fort. Tu calla que tot això vindrà aquí, no et preocupis. No, però és una visió diferent. Hi ha coses que estan molt bé i hi ha coses que no estan tan bé. Aleshores, a partir d'aquí, aquest llibre no podria estar fet sense internet. Jo he estat 19 anys, des de 1994, ara farà els 20 anys... Treballant amb el llibre. Pensant, aquests senyors... O sigui, és el primer cop a la història de la humanitat que les persones que ens han canviat la vida estan vives. Fixa't que els evangelis es van escriure 400 anys després de la mort de Jesús. Per tant, era una història oral que dius, molt exacta no és, no? Aleshores, aquí és el primer cop que podem gravar... Testimonis. Que vosaltres, al vostre sector, en dieu les fonts primàries, no? Dius, escolta, vas a aquest senyor i que t'ho expliqui. I fixeu-vos que és totalment així, però el difícil és que ningú els coneix a tots. Fins i tot entre ells no ho saben molt bé, perquè això és una xarxa de xarxes, Interconnected Network, internet. Aleshores, aquestes xarxetes s'han anat creant i és una amalgama que funciona i d'alguna manera... I què t'han explicat? És a dir, per exemple, el Ray Tomlinson, que va crear el correu electrònic, ell per què de cop va dir és que s'ha de crear un correu que sigui immediat i que la persona el pugui rebre sense necessitat de posar un segell, de que hi hagi unes persones de correus que enviïn això, que triguin uns dies... Aquí el tenim, és aquest senyor... Sí, efectivament, aquest és el Ray Tomlinson. Li retem homenatge des d'aquí. Sí, no, és que aquest llibre està fet per retre homenatge a tota una sèrie de persones que mai ningú els ha fet ni cas. Penseu que jo vaig proposar el 2002 4 persones per ser els Premis Prínceps d'Astúries d'investigació científica i els hi van donar, els 4 pares d'internet. Però també hi havia el Woody Allen, que va dir, esto es como un cuento de hadas con príncipe y todo. Sí, clar. I això és el titular. I aquests senyors 4 no van sortir ni al diari. Aleshores dius, bueno, li podem donar prèmits i tal. Són rics aquests senyors? No, són tots vips, vells i pobres. Vells i pobres? No s'han fet rics, tot i haver-se fet rics? No, perquè els enginyers... A veure, normalment aquestes persones, gràcies a que ells no ho han patentat, i ho han deixat obert, i no han fet riquesa amb això, podem tenir internet. Perquè si no tindríem una altra cosa de Microsoft que seria una mica més, o d'una altra gran empresa, que seria més propietària i d'un sol propietari que... D'aquesta manera, com era gratuït, la gent es va anar escampant. Doncs encara més homenatge, perdona. Encara molt més homenatge, perquè ells no han tret cap
cap benefici directe. Jo he dedicat quasi la meitat de la meva vida a perseguir-los i a gravar-los les seves veus, perquè imagineu-vos ara que tinguéssim el Thomas Alva Edison, que ens digués aquesta bombeta d'incandescència que tens aquí, la vaig inventar fent una cosa amb el tungstè i em vaig equivocar, no sé què, que t'ho expliqués de la seva veu. Oh, increïble. I pensava que ser molt expert per entendre les seves explicacions? No, què va? A veure, aquest llibre, el que feia sempre la meva mare, em deia, si jo no ho entenc, no ho entendrà ningú. I, per tant, he posat a mestresses i mestressos de casa a llegir-lo. Durant un any he estat en una fase que jo no l'he tret, no tenia pressa. Bueno, com s'ha 19 anys... Després de 20 anys... Ja s'entén que... Llavors els he dit, escolta, llegiu-lo, i el que no s'entenia, he recollit de 27 persones 473 suggerències. Això passat després de la correctora oficial i tal, suggerències de dir, escolta, aquest capítol és una mica dur, es fa farragós, mira, diu, fins a la pàgina 13 és bastant avorridet, diu, però a partir de la 13 ja no pots deixar. Doncs ara el llibre comença a la pàgina 13 d'abans. Què és el que més t'ha sorprès de les persones que has entrevistat, que has conegut, d'aquests grans inventors d'aquestes eines tan importants per nosaltres? La seva humilitat. 2, fets que et deia, vells i pobres, no s'han lucrat d'això. 3, que tots són unes persones que no creuen haver fet cap gran cosa. Però esperaven fer-ho quan ho van... És a dir, el creador d'internet no podia imaginar la bogeria que seria. No podem dir el creador d'internet. Pensa que aquí tenim 800 persones i tinc la sensació que em deixo gent. Aquí hi ha 800 persones anomenades que no es coneixien entre elles. És a dir, una fa una cosa... Són bolets escampats, per entendre'ns. I, a més, escampats al món. M'han anat a Singapur, m'han anat a Washington, a sota el Pentàgon, a llocs on han enllat aquells arxius foscos que no hi ha ningú, perquè tota la història que sabem d'internet, vosaltres ja coneixeu lo de la bomba dels soviètics i la Guerra Freda i tot això, oi? Doncs no. Això és un mite. No té res a veure... Un origen militar, no? Sí, exacte. Un origen militar. Doncs no. Això és un mite. Això és un mite. Internet es va crear a la catalana, per estalviar. Perquè, a veure, valia 3.000 milions de dòlars posar un ordinador i aleshores dius, escolta, doncs per què, a més de posar a 144, tants com universitats hi havia, doncs per què no en posem un, i el que ara ens semblaria lògic, interconnectem a la gent, no? Doncs es crea per això. I aleshores, a partir d'aquí, fixeu-vos que no ha sigut... Si fos militar, seria xifrat i tancat, i mai ho ha sigut, perquè totes les universitats han publicat, i a més ho han fet en obert. Que sigui gratuït demostra que ningú s'esperava què seria. No. Si no, no seria gratuït. I ha sigut fàcil accedir a aquestes persones? Al principi... Inicialment, no. Inicialment, podria escriure un altre llibre amb les aventures del que m'ha passat. Perquè una d'elles... Vosaltres sou periodistes, jo és un intrusisme, soc doctor enginyer en telecomunicacions, però no soc periodista, però m'he inventat una metodologia que aleshores, un cop el tinc entrevistat, agafo aquella entrevista i la passo a tots els seus coetanis de fa 40 anys. Busca'ls. Que fort, quin treball d'investigació. I per què? Per això he tardat 19 anys, perquè si no... Una entrevista em dura entre 1 any i 6 anys. I el que va durar 6 anys és perquè mentia. I aleshores, clar, surten xispes, no? Aleshores, perquè els dius, escolta, mira aquest el que diu que veu fer. Diu, home, és que aquest escombra cap a casa, o aquest no s'ha oblidat que jo també hi era, Aleshores, tot aquest enriquiment de l'entrevista el poso directament també al document. I aleshores ho enriquim amb fotos personals. Hi ha més fotografies que pàgines en aquest llibre. I està fet amb un llenguatge planer, perquè jo sempre dic, aquest llibre és perquè sàpigues més d'internet que tu cunyado l'informàtico. Quan passes això, passes de zero. Ells, els creadors aquests d'internet que has tingut oportunitat d'entrevistar i amb aquesta feina tan apassionant que has fet, ells són conscients també alhora del perill, entre cometes, d'aquesta eina o d'aquest monstre tan necessari que han creat? Sí. Ara, per exemple, que estem amb episodis d'espionatge per part de determinats governs, també que la gent es blinda, es protegeix, perquè tenen por que accedeixin a les seves dades. Tot això també ho van poder controlar en la seva creació? O la bèstia se'ls ha menjat en els seus creadors? Fixa't, si haguessin posat seguretat des del principi, segurament no tindríem internet, perquè era massa complex l'experiment. Aleshores, el Vint Cerf em deia l'altre dia, diu, això de la privacitat és una anomalia. Dius, perdó, això que ho diguis tu, dius... Bueno, dius, els últims 150 anys que ens hem anat, diguem-ne, urbanitzant i cap a les grans urbes, sí que hem agafat aquest concepte de privacitat, però mai als pobles hi ha hagut cap privacitat. Tothom sap el que fas, tothom fa tot. Per tant, la privacitat
és una cosa de fa 150 anys. Els altres 15.000 anys doncs no era així. Aleshores, diu, ara, amb la tecnologia, ens n'estem anant un altre cop cap al poble, estant a la ciutat. Vull dir que tothom sàpiga de tu. És una anomalia. I fixeu-vos que internet és la revolució definitiva de les comunicacions humanes. I què vull dir amb això? Dius, amb els sumeris, no? Quan s'inventa l'escriptura, 3.000 anys abans de Crist, dius, escolta, és U, una persona que ho escriu, a U, l'altre que ho llegeix. Dius, Gutenberg, ja és la gran revolució perquè és U a N. I tant, sí, clar. I ara és N a N, sobretot amb els blogs, que la internet inicialment, la web, era molt per llegir però no tant per escriure. Però ara amb blogs i tot, tothom pot escriure, tothom és N a N. Després la podem refinar, la podem millorar, però ja no podrem fer. Qualitativament és la revolució, diguem-ne, definitiva, perquè és N a N, tothom amb tothom. D'una manera barata i gratuïta. I tant que sí. I d'internet a les deep webs també, no? A les xarxes profundes, a la part més fosca d'internet, que tu has tingut oportunitat de conèixer amb unes entrevistes que has fet als Mossos d'Esquadra, que treballen justament per enxampar des dels pirates informàtics, a totes les persones que accedeixen a diferents webs de forma delictiva. Sí, perquè a banda de la part bona hi ha la part dolenta també, la coneguda Deep Web, que són tot de webs no indexades pels buscadors com Google i Yahoo. És, segons diuen els experts, un iceberg, i el que coneixem nosaltres és la punta de l'iceberg, però sota hi ha una gran amalgama de pàgines web on es mouen des de persones que venen armes, venen drogues. És la coneguda Deep Web, i també molt els pederastes. Als Estats Units això, a mi m'han explicat que és bastant recurrent. Aquí a Catalunya s'han donat alguns casos que hi ha gent que fa servir la Deep Web, també gent de manera legal, no? Hi ha periodistes que estan en països estrangers com a la Xina, que per evitar la censura la fan servir per poder-se comunicar amb els seus llocs d'origen, o també empreses per poder xifrar les seves comunicacions. Però en tot cas és un refugi, és un mercat negre on es pot trobar des de venda d'armes, tràfic de drogues, i amb els Mossos d'Esquadra hem estat fent una immersió en el que seria en aquesta xarxa, la xarxa Tor, que és una d'aquestes xarxes de la Deep Web, i ara podrem veure un reportatge en què ens parla el que és el cap de la delinqüència, el cap que investiguen els Mossos d'Esquadra dels delictes informàtics. El veureu que està d'esquenes, no pot donar la cara perquè al ser un cap operatiu ell no pot revelar la seva imatge, la seva identitat, i la veu distorsionada perquè així ens ho han demanat. Ara ho veiem. La Deep Web es mouen tota aquella informació que estaria vinculada, per exemple, al terrorisme. D'ençà fa 5 anys, avui en dia s'està utilitzant com una xarxa normal i corrent per comunicar-te amb gent similar teva. És a dir, tu saps que el teu contingut és il·lícit i que, per tant, quan accedeixes a internet, el primer que et preocupa és anonimitzar-te i després fer ús d'aquesta informació. En si ens hem trobat 2 casos bastant grans, molt diferents en si. Tota aquella informació vinculada al món de la pedofília. Un va ser un grup que vam desarticular de boilovers, feien ús d'aquesta tecnologia per comunicacions segures, per obtenir imatges de pornografia infantil, per obtenir esclaus sexuals, per contactar amb similars com ells, de tal manera que siguin lliures amb explicar el que els interessa i sabent que la policia no estarà darrere. Un altre cas que hem tingut és l'ús d'aquesta tecnologia que et permet anonimitzar-te, que és una tecnologia que et permet poder-la utilitzar per cometre atacs. L'espionatge empresarial, amb el qual la unitat s'ha tingut que especialitzar últimament, s'està obtenint informació privilegiada que permet, per exemple, a empreses de la competència avançar-se contra els seus competidors i de tal manera que fer-se amb tot el mercat actualment, el qual cada vegada queda més restringit. Però no ens hem d'oblidar que no és una xarxa il·legal, no és una xarxa prohibida, és una xarxa que depèn de l'ús que facis, pot ser prohibida o no. Bé, doncs explicar una mica com funcionen aquests baixos fons pels Mossos de les xarxes. És complicat enxampar les persones que fan servir aquestes xarxes perquè el gran esquema d'aquestes xarxes és que tu no et connectes directament d'una web a un ordinador, sinó que entremig passes per 3 ordinadors. Això fa que, si es vol detectar qui és la persona que està fent un delicte, no es pugui saber perquè entremig hi ha 3 ordinadors que despisten la teva identitat. Això fa que els Mossos hagin de canviar la seva manera de treballar perquè fins ara era fàcil trobar quan un pederasta feia alguna cosa o alguna persona feia un delicte perquè es buscava la IP, que era el carnet d'identitat d'aquell ordinador, i se'l trobava a casa seva. Això està fent que sigui més difícil la feina de la policia. Els sistemes de protecció cada vegada són més fàcils de violar? A veure, no. Hi ha una entropia, una complexitat creixent, cada cop és més complexa. Però, curiosament, la xarxa Tor va ser creada per l'Electronic Frontier Foundation, que són
la gent més oberta americana, que diuen, no volem que ens espiï el govern. I ara que ho faci servir terroristes i això és una altra cosa. Però inicialment ho van crear uns per protegir-se del govern, de dir precisament el que hem vist que després ara fa. Abans les coses, els governs pescaven amb canya i ara pesquen amb xarxa, que és molt més fàcil. Jo penso que quan els governs són bons, molt bé, però imagina't ara que hi hagués un govern tipus nazi que a París els van enxampar tots els jueus amb llistats escrits a màquina, de la policia, i propis de l'administració. Però és que ara agafes un Facebook i tots els agafes a tots, vull dir que no. I penses que t'en dirà cap a aquesta xarxa, els internautes, tenint en compte que cada cop hi ha més casos d'espionatge, surten més coses a la llum, el fet de voler preservar la teva identitat? La majoria de gent no, i com sempre, si vols fer alguna cosa dolent sempre ho podràs fer, amb internet o amb internet, digue-li com vulguis, m'entens? O sigui, internet és una eina. Hi ha gent que la fa servir bé i hi ha gent que la fa servir malament. I això, la humanitat som així, tu. No per això. A mi el que em preocupa és que molts cops els mitjans sempre donem molta importància a això, no? I aleshores la gent que no fa servir internet, que un 30% dels espanyols encara no ha fet servir ni ha sentit d'internet, cosa que dius, ostres, a aquestes alçades em sap molt greu que sigui així. Però és una qüestió de temps i d'edat, per tant, de temps. Aleshores, dius, aquest 30%, si només senten pedofília, pedràstia, pornografia i tal, tenen una visió d'internet que no és la que jo tinc. Que no és aquesta que costa les àvies amb els nets que estan a Singapur i que els poden veure i que poden fer o que poden permetre una vida com la meva, que és una mica escampada. Amb tres països, amb tres ciutats, amb tres idiomes i tot. Amb tres idiomes, no tens cap problema. No, esclar, tinc com tres capes, són trilingüe. Perquè tu vius als Estats Units? Vaig i vinc. O sigui, on he visc més... Jo dic, ara on dormo més actualment és a Madrid, hi ha la meva dona, però després també estic treballant a Palo Alto i soc d'aquí, de Barcelona. I ets de Barcelona i aquí també tens els teus fills? No, les filles estan ara a Madrid. Estan a Madrid, els teus fills, molt bé. Doncs clar, l'internet et facilita aquest tipus de vida i per això la seva targeta, quan abans d'entrar m'ha donat la targeta, doncs posava Barcelona, Palo Alto i Madrid. Clar, ara ho entenc tot perfectament. I no té adreça física. De fet, si gires a darrere, posa les coordenades GPS perquè el TomTom et porti directament a la meva oficina, a l'europea i la dels Estats Units. Molt bé, perfecte. Algun dia l'adreça postal és un concepte que ja no... Els teus fills, et puc preguntar quina edat tenen els teus fills o filles? 3 i 5. 3 i 5 anys. Estan enganxats ja, en certa manera, a les tablets? Des dels 18 mesos. Des dels 18 mesos. Perquè tu ja els vas induir a fer-ho? Bueno, van néixer quan va sortir la tablet, i llavors ja és una cosa... Mira, fixa't que si tu neixes abans d'una tecnologia, per tu allò sempre és tecnologia. Si neixes després, per tu és un electrodomèstic. Clar, és que... Exemple, la meva àvia, nen, no toquis el tocadisc que es trenca. Jo, ja, el tocadisc, doncs clar, per mi era un electrodomèstic, per ella era tecnologia. Per mi, internet és tecnologia, i per nosaltres. Però pels nens que neixen és un electrodomèstic de casa, és un trasto més, no? Sí, és ben bé això. L'altre dia estava al Corte Inglés i una persona d'una certa edat va anar a informar-se sobre com funcionava un iPad que li havien regalat per Reis i va dir, el meu nom és aquest, Espiralito. Espiralito, clar. Que volia dir de roba. Tu saps l'origen de la roba? A part de ser una mesura de pes de català. Aquí ho explica, però ho deixem pels oients. Dius, la persona que ho va fer, que és precisament el Ray Tomlinson, quan va decidir separar el nom de la persona del nom d'una màquina o d'una organització, jo li vaig dir, això és perquè és AT-N, no? Tal persona a tal lloc, no? Això és el que sabem tots. Ah, doncs no. Quan vaig lograr entrar allà, perquè vaig estar 6 mesos per entrevistar-lo, fins que al final el seu cap, 40 anys abans, em va dir la seva password d'Arpanet, que era Zucchini, carbassó. Zucchini. I aleshores, aquest senyor necessitaven, a l'inici Arpanet, doncs tenien... Arpanet és l'àvia d'internet, no és la mare, és l'àvia. Doncs tenien les passwords obertes, i llavors deies tal persona, tal password, i era un fitxer obert. I clar, el director li deia, escolta, això ho has d'encriptar perquè tothom ho pot veure. I no ho feia. Tenia el to-do list, a la llista de tasques. I al final un dia li envia el Zucchini, el carbassó, un mail només amb aquesta paraula. I el dia següent ja estava tot encriptat i tot bé. Aleshores, jo vaig pensar el següent, després de 6 mesos de dir no hi ha manera d'entrevistar-lo, li envio amb cos d'aquests 62, lletra grossa i negreta, Zucchini. I al cap de 10 minuts em diu, Andreu, tu saps més de mi que ningú, no sé què, va, vine.
I llavors vaig agafar un avió cap a Boston, corrents, a entrevistar-lo, i dic, abans que no es repensi, no? Que bo, que bo. I aleshores, clar, però així, una darrere l'altra. Un altre em va dir, has de llegir 2 llibres i 6 papers que he escrit. Tal. Dic, bueno, si acabem així, no acabarem mai. Però els vaig llegir, arribo allà, a la porta a casa seva, amb un bosquet, obre, llic, allò, assegura, i em fa 2 preguntes teòriques. I els hi vaig respondre. Diu, vale, passa. Et va fer un examen. Sí, dic, si llavors no els arribo a Sort que els vas aprovar. No, de tenir entrevista. No sé si us passa això a vosaltres, als periodistes. Suposo que té una vida més fàcil, però dic, això és impossible, dic, no acabaré mai. Però bé, després els altres han sigut més fàcils. Andreu, ha estat un plaer conèixer-te, que hagis pogut venir avui als matins a TV3, compartir part dels teus coneixements, uns pocs, amb tots nosaltres i amb tots els nostres espectadors, i bé, molt bé. Voldria acabar dient que això no és un llibre tècnic, és un llibre per tothom. És un llibre per àvies, perquè puguin dir amb els nens i que puguin parlar amb ells, i per un llibre senzill de regal. I també pot ser, com han dit alguns, les catedrales d'Espanya, que és una cosa que deixes aquí i la gent s'ho mira perquè hi ha més fotografies que pàgines.